has caigut a terra, no pot ser, per intentar avançar, tio. Però sí que en quan vas? Uau, i amb el cuet que ja va tirar. Ui, ui! M'haguessis guanyat, eh? M'haguessis passat. Parla, ni he acabat la carrera, tio. Ni he acabat la carrera. Déu meu, tio. Xbox. I know, boy. Toma, hype.